Les conseqüències de la periodontitis són avui molt clares. Per una banda tenim la pèrdua de dents i això afecta el nostre somriure, la nostra autoestima i la funció masticatòria, però per altra banda, qui pateix periodontitis avançada o severa té una càrrega inflamatòria deguda als bacteris molt important, que no només queda localitzada a les genives, però que es trasllada a tot el cos. I aquesta càrrega inflamatòria té efectes amb altres òrgans del cos. Qui és diabètic i té periodontitis té un pitjor control de la glicèmia, del sucre. Qui té periodontitis avançada té bastant més risc de patir un infart agut de miocardi, de cor, més risc de patir hipertensió, inclús les embarassades amb periodontitis, risc de parts prematurs. I recentment també s'ha establert una relació de pacients amb periodontitis avançada de patir un agreujament del seu Alzheimer o inclús relacionat amb algun tipus de càncer. Per tant, el consell és molt clar. La periodontitis té un tractament fàcil, l'hem de tractar i hem de mantenir les genives sanes, no inflamades al llarg de la vida.